哎！Què ha passat? Què passarà? No passarà! No, senyor! No, nen, sisplau, que estic dient no passarà. Ai, a veure si ens pots llegir ara aquesta carta que nosaltres sense ulleres... No! Ja, mai tant, doma-la, punyeta! Aquí, home! No saludeu el comandant? Ah, el papa! Papa! Qui ets? Nans ni punyetes aquí! Disciplina! Sí, senyor. Perquè jo sé què és la disciplina. Ah, sí? I què és la disciplina? La República Espanyola i el Mordisco, xicotes, companys, en la lluita, sí senyor, un voluntari de la lluita, un camarada valent. ¡Tierra todo el mundo! ¡Al suelo! ¡Esta España, que es una! ¡Porra! Perdón. ¡Al paredón! Amoman! Què t'ha dit? Mamon. Olé! Olé, olé! Olé! Què? Bus papiers! Què diu? Bus papiers! Papers. Jean-François! Mira, pensi que venim de passar molta pena, eh? I sí! Sí. Le chef! Sí. C'est moi! Moi! Oye, Quillo, Quillo, deja pasar a estos pringados catalanes, joder. Hombre, que tú y yo somos del mismo... ¡Olé! Eso, olé. Es que son francesos del sud, son d'aquí de Campdevànol, ¿me entiendes? ¡Yau! ¡França! Una ratlla pas... Oh, ara sí... ¡França! El que té, eh? Ja està. Diries que és igual que l'altra banda, no? Doncs no. Aquí? Sí. És el que hi ha. Però demà ho veurem tot molt més clar.
Bonic. Espera. Tu m'havies dit que jo tinc dos peus, no? Sí. I que tu també tens dos peus, sí. No? Molt bé. I que dos i dos fan quatre, no? Claro. Vale? Vale. Mira. Un, dos, tres, quatre, cinc... Hòsties! No! No entenc! No. No hi ha res. Tu què vols? Doncs jo tan sols vull, i si pot ser, un poc de fam, un xic de pa, un poc de fred i un poc de foc. I un poc de sol, un poc de sal, un poc de cel, un xic de bé, un xic de mal, un poc de mel, un poc de fel. Ei, si pot ser.